Sobiranes, m'endinso en un món de nit i lluna, de matí, de matins amb llums metàl·liques, de matisos que viatgen pels colors. M'endinso en una vida de flaire i alè que no saben explicar amb verbs els llibres. Sobiranes, àgates, alceu-vos i porteu-nos de la mà al vostre món. Volem acompanyar-vos a la nit, a la lluna i als matins de llums metàl·liques per gaudir dels matisos que viatgen pels colors.